Què fa que una persona tingui salut i tingui benestar? Dos punts. El primer punt és cuidar el teu cos. És a dir, què menges, poca ingesta d'alcohol, bé, no drogues, no fumar, cuidar el cos. I la segona part important per tenir salut i benestar és les relacions socials que tens. Doncs a partir d'aquí és, però clar, quin tipus de relacions socials? Doncs les relacions socials en les quals doncs, tu connectes. Sí? No és tant la quantitat de relacions socials que tens, sinó aquestes relacions socials de qualitat. Quan jo dic que tinc ganes de conèixer-te, si et fixes bé, la meva comunicació no verbal ja anirà cap a mirar-te, a tensar-me una mica cap endavant, el meu cos estarà cap a tu i els meus pensaments estaran en tinc ganes de conèixer-la. No tinc ganes de jutjar-la, ni tinc ganes de... el que sigui, sinó que jo me centré només en tu.